Aquest llibre ha sigut genial. Voleu que us l'expliqui? Sí! Veniu. Aquest llibre es diu Una hada descontrolada i va que una nena que es diu Manga pel seu aniversari els seus pares li regalen una disfressa de fada. I va al parc i troba la seva millor amiga, l'Hortènsia, i li ensenya els poders que pot fer amb la vareta màgica. Comença a fer poders i els fa tots malament. I comença a enfadar-se i l'Hortènsia comença a riure a terra i s'enfada i sense voler converteix a l'Hortènsia en una granota. I després s'enfada tant que comença a trencar la seva vareta. I després diu, però què els hi diré als seus pares? Què els hi diré? I se'n van amb l'autobús a casa de l'Hortènsia i li diu a la seva mare: he convertit a la vostra filla en una granota. I la mare diu, no, l'Hortènsia està dintre a casa. I la mare la crida, Hortènsia, vine! I ve l'Hortènsia i diu, Magna, estic aquí. I la Magna es va quedar bocabadada. Però en veritat, l'Hortènsia era la que tenia poders, no la Magna, i feia veure que tenia ella poders. I fi del conte. Si a mi m'ha encantat, si us el llegiu vosaltres, potser també us encantarà. Adéu!